Mira, aquí tenim un explorador. Carai, què és aquell llibre tan gros? No ho saps, sóc geògraf. I què és un geògraf? Un geògraf és un savi molt i molt gran que sap on són els rius i les ciutats, fins on arriben els oceans, les muntanyes i els deserts i els penya-segats. Això sí que és interessant, és un ofici de veritat, un planeta espectacular, però on s'amaguen els mars No puc saber, i les valls no puc saber, i els rius i les ciutats. no puc saber. Però sou geògraf. Soc geògraf, però no soc explorador. Jo compto el més important i no puc perdre temps anant amunt i avall. Em quedo aquí tancat, prenent nota al meu despatx. Si venen els exploradors, jo m'apunto als seus records. Has dit records. Els records són imprescindibles. Fas cara d'explorador, Jo? que ve de molt lluny, explica'm com és.